anirem acabant i anem a obrir uns melonets. Melonets tontos. Obro jo el primer? Dale. Ojo, un meló que em va deixar el meu cunyat. Tanto, Tanto, cunyat. Cunyau, Què diu? Els cunyats no acostumen a dir coses molt sensates, Doncs el tanto. Diu, per què cal netejar la tovallola de la dutxa si amb ella eixugues un cos net? És poc sensat, això. És poc comentari de de puto cunyat, guarro, Comentari de cunyat. Però, realment, A veure. És el típic comentari que també faria, tipus, fins on he rentat la... És el mateix tipus de clar, comentari. què és car i què és cap en un calvo? Exacte. On mateix és el tipus de límit? comentari. Bueno... I a part hi ha la humitat. La humitat... Clar, jo crec que Aquí afecta bastant. aquí el hàndicap és l'humitat. handicap. El hàndicap és l'humitat. Sí. Però és a dir, no diu que no s'assequi. Ja es pot assecar. El que diu és el rentar. A veure, anem a ser clars. M'ha secut els ous, m'ha secut aquestes coses. Sí. S'ha d'anar netejant. Clar. Perquè poder no t'ho neteges del tot bé, Però no sé. No, Però sí, sí, no netejo bé. No et deixaràs més sempre del tot bé, però em van. Sí. No perd res per netejar-la. No tinc cap dubte. Molt bé. No, tampoc em perd res. No perd res per netejar-la. Llavors, al tanto perquè aquí una persona que es diu a l'Instagram Gabri Chulasso ha anat completament loquíssim i sense freno dient-nos melons i al tanto, a veure què em responeu el primer. Diu, quines implicacions pot tenir l'aparició de ChatGPT 4 sobre les eleccions municipals de Banyoles de l'any 2023? Jo crec que cap. Quina influència pot tenir? Jo crec que zero, Cap influència, Quina influència pot Quina tenir? influència pot tenir? Creu que en Miquel Noguer es basa en el xat GPT per fer la Miquel seva Noguer és campanya una IA? electoral? Miquel Noguer és una IA. És un Pues podria reptiliano, ben ser, Miquel Creu que l'utilitza per la seva campanya electoral? Jo crec que no. Com pots... En plan, li Em fas pregunto dubtar, a Xavi, ¿qué puedo decir en la campaña para que la gente me quiera? I és que l'hem pillat ara i l'estem... Si l'estem tirant la campanya... Miquel. No, ni bé. Saltaguis la... Home, no, però, Miquel, quan hagis de preparar el debat electoral, jo crec que el pot fer servir, Vull dir, diu coses molt sensates. Un Rajoy segur que ho feia, vull dir. Va, sí, per això de tant en tant... Va, jo deia crec que algun no el feia disbarat, servir... No el sabia Només fer l'has de servir. sentir per ràdio. I el tanto, perquè en Gabri Chulasso no s'ha quedat content amb això i ens diu com està afectant la pujada del preu del Bitcoin a les últimes setmanes a l'economia de Banyoles. Algun El criptouro... Bitcoin està pujant? No estava cuesta abajo i sin frenos? Primer de tot, Home, jo he notat que la gasolina va més barata ara, últimament, que jo crec que, Això és veritat, jo crec que l'esclat ho ha notat, això del Bitcoin, Algun lloc de Banyoles es pot pagar en Bitcoin? Ei. No. A la Brugui. A la Brugui, un Bitcoin... Per això es va tancar. No, és que va arribar La algú i li va... baixada de la cripto, no? No, va arribar algú i li va dir un Bitcoin i la Brugui va dir, bueno, doncs tanco tota la botiga teva. Bueno, i te'n vas a Brugui de Teixidor i el bifrutes val 3 cèntims més. Hòstia, el Bitcoin Això està... és també culpa del Bitcoin. El Bitcoin està amb números vermells, Hòstia, Està No, amb picada però, caiguda. jolea, coño, que ara puja. Ara puja, espera't. Home, Ara s'ho comprar. Avui ha baixat un A 0,13, Can Comalat amb un Bitcoin et compres algo guapo, Sí. Et compres una corbata guapa. No. Amb un bitcoin vas a menjar. Uf. Sobrevalorat, Can Pericos? No ho direm. No ho direm. Ho deixarem a l'aire. També, he de Bueno, dir, les les pastisses ulleres ja de Can veurem. Parrassa són més cares últimament. Deu ser pel Bitcoin. Deu ser pel Bitcoin. Jo tinc una... Bueno, no, anava a dir una crítica. No, d'una digues. Can Carbó. No, però... No tenien napolitanes. Hòstia! Joder, tio. I tortades? Això ja no ho sé. Jo vaig voler la meva napolitana i em va dir perdona, aquí som una flaca i fem croissant. Jo, Jo, ja que estem parlant de locals aquí Banyoles, Can Pedrés feu uns croissants xocolata Buah! de puta mare, tio. Són increïbles, Esteu locos, I ens la suda que siguin els croissants normals del dia abans que han quedat ressecs, ens la sopla Estan completament. boníssims. Són boníssims. Em tornen loco. Són boníssims. A més que enxufen allà la Nutella. Sí. Bah. Ara que ho penso, Va. Can Pedrés Sí. és la del xuxu? O és És una altra? sí. Ah, el xuxu. Sí, El millor xuxu del món que el va És que guanyar, no la sé, podia fa 20 anys. El millor. Clar, Can Carbó no tenia napolitana i vaig anar a Can Pedrés i era un escàndol també. És Clar. que la xocolata que foten és una Can Un escàndol. client més És que per la Can xocolata Carbó aquella i dura un que més per posen, Can no. Pedrés. Tot s'ha de dir, jo l'altre dia, croissants, Can Pedrés, però l'altre dia vaig provar uns brunyols
de Can Japet. Bueno. Sí, Can Japet Allò és va un ser una espectacle, autèntica locura. T'ho juro que jo dinaria brunyols de Can Japet. El meu Millor que pare els cargols. sempre en compra. Millor que els cargols de Can Japet. Jo crec que els brunyols de Can Japet són Sí, millors home. que els cargols. Jo crec que sí, No, de veritat, un cargol de Can Japet és de les experiències millors que pots tenir a la vida. Un brunyol. Ai, un brunyol, perdó. El cargol també està bé, però... No, un brunyol de Can Japet Cargol... és de les millors Va, experiències de la ha vida. entrat una sub. Ha entrat una sub! Adri, hombre. Adri, la jaca que havíem preparat, Adrià. No, però això és per la cinquena. És la tercera. Joder, Adrià, Bueno, ha de dir un Perdó, nom. bravo, has baixat tot el En suflé. aquest cas, Xiclín. el nostre Com es diu el subscriptor, nou subscriptor? tercer subscriptor de la Per cert, sabeta. no ho hem dit, però Talls de hype, tio. per les subscripcions hi ha material exclusiu. Epa! Va, Però no és s'ha vist, exclusiu, no s'ha vist. Hi ha, no, sí, hi ha material exclusiu enganxines, no? Pel xat? És veritat. Sí o no? En que Xina? És que jo soc un boomer del Twitch. I un emote, tenim un emote. Emoticons. Tenim emoticones pel xat, especials. Deixem-ho així, els brunyols de Can Japet, de veritat que són un Hem complet d'estar escàndol. atents a qui diu Si que es n'heu menja la tingut, ceba. si n'heu tingut l'experiència de provar-los, no sé què esteu tardant, aneu-hi ara, que segur que hi ha el jefe Japet fent-ne. Bueno, diem el nom del sub Japet o al no jefe. És importa? veritat, el nom del sub qui és? Donem la benvinguda a en Nilfu, Nilfu, gràcies! a la nostra família. Savallot! Nilfu, Nilfufo, qui és... eh? Jo no sé qui és, jo no el conec. Jo Qui tampoc. es menja la ceba? Per si tu has perdut, has de dir un nom. Adrià Soldevila l'han dit. No, pel xat no diuen noms, seguim Si no diuen endavant. noms, Seguim, no podem... ja el diran. Seguim endavant. Obrim el següent meló, que és de la Laia 106. Obrir aquest? Laia 106. Josep, fot-li. La Laia Sensés diu de penjar una foto quan alguns en... Jo ho tinc clar. Ah, de qui seria? Però claríssim. Ho diem tots alhora? No direm el mateix. Tots estem parlant amb el mateix. No? Bueno, però no sé què dirà el mateix. Serà això? Vosaltres direu el mateix. Ho és tinc que, molt clar. va, és És que jo ja sé què direu. És que jo saps què Jo ho tinc faria? ben clar. Jo saps què Jo faria també ho un tinc clar. collage. Oh, No, jo però també. diu una. M'agraden Una. molt els Una. calaixos a mi, eh? Jep, qui diries? 1, 2, 3. La Melero. En Melendi. A hores d'ara, a Fernando Alonso. Jo també, el nan. Osman Dembélé. Un puto gavatxo a la teva cuina, tio. Però sí, més No, però a més, la foto d'Usman Dembélé fent així. Ja està. Aquestes 4 fotos les pengem aquí. No? Sí, les tindrem aquí com a el mur de la fama. Comprem Molt bé. uns marcs. Molt bé, ben gràcies, guapos, de Laia. fusta. Ja ho he vist. Bueno, vull dir abans de tot, Digues. perdó per tallar, el Barça ha acabat el partit, ha guanyat 4-0. Seguim. 4? Hòstia. Golden Dembélé. Això es passa Això, d'hora. això, Es els passa 10 d'hora, minuts això. de futbol o res? Es passa. Perdó. Tela, És que hem començat tard, realment, perquè poguéssim veure com acabava el Sí, Barça. sí. Sí, sí, ha sigut Busca'm els gols, Adri. Ha sigut Ja t'ho això dic per ara. la pluja. Ferran Torres, Ansu Fati, next Lewandowski. Ha marcat Ferran Torres! Bueno, va, calma, va. Ja està, tio. fotut, va. Un següent meló que ens obre la Coral Constants que en diu quan el Prime de Twitch? Coral, avui és el teu dia de sort perquè Ja el tenim ja tot. el tenim De fet, ha obert, sigut la ja, primera. De fet, ha sigut la primera. ja pots subscriure i ja ho ha fet. És Molt la bé. cabrona Gràcies, que va fer Coral. menjant tall de ceba. Gràcies. Llavors, Gràcies. més melons que ens obrirà l'Adrià. Adrià, qui més ha obert melons? La Lucía Marí, la meva parella, ha obert un meló. Diu, dutxa, tarda o matí? Això dona molta discussió. Jo sóc partidari de la dutxa als matins. A veure, Jo també. tu ets Jo team... també. Tarda o matí. Qui és- Entenc que qui és nit o team? matí, no? Qui és team matí? Bueno, crec que estiguem tots d'acord, Tarda em no? refereixo Quin matí? abans de sopar, després de sopar i tot. Team matí, team matí, Team matí. Són tots els matins? Tu no? No, jo I soc... és que és bàsicament per pentinar-me. Tot s'ha de dir. Sí, també. Jo Jo estic igual, Jo, I per anar quan... fresquet. Jo fins a acabar segon de batxillerat era team tardes. L'únic que ara amb la uni, com que hi ha dies que començo tard i el dia abans em fa mandra, dic, va, doncs ja ho faràs demà al matí. Però jo era team d'arribar al vespre, dutxa, sopar. Jo soc el Saps plan... què passa? Que si te dutxes a la nit, No, és que... Segon espontani, sí, la sí, mare amb hi ha espontanis, hi ha espontanis. Joder. si te dutxes a la nit, te'n vas a dormir amb el cabell. Ah, amb el cap moll, Va, És una putada que flipes. Home, però una representa merda. que te la seques, No, però- maco. Sí, Mira, home. a mi... Però igualment, al matí te despertes amb el cabell fet Sí. un altre cop. Ah, això sí. Sí. Per això t'has de dutxar al matí. T'has de però- dutxar al matí. Jo he de dir que, en plan, a vegades he fet anar al gimnàs al tard de vespre, arribo, em dutxo i sopo, però molt No, bé, això està molt bé, És molt chill, Però jo, és com... El problema que tinc és com m'aixeco, tinc els cabells aquí dalt. Sí. Aquí Aquí dalt. dalt? Sí, sí, és una locura. Els tinc aquí dalt. Te n'arriben? Sí, sí, Clar, sí. abans quan els tenia més llargs, literalment m'arribaven aquí dalt. Ah. I no podia, tio, m'haig de dutxar. Una putada, sí. De vegades tinc que entrenar a la nit, però al matí m'haig Pel de tornar xat a diuen dutxar, team tio. tard, eh?
Tim Tarda. Bueno, Jo- un que també ha nascut Sí. al revés. Bueno, han dit el nom de fet, de el lo de la moderador ceba. ho ha dit, però Sí? Torna tu, que pringami. Adrià Soldavila, som-hi! Ole! Gràcies, xat. En porta dos ja, l'Adrià. Que a l'Adrià se li pela, que a l'Adrià li agrada, tio, que abans se només Gràcies, tu perquè xat. el volia abans de Passant començar. comptes. Sí, És però un el tercer ja potser ja no... És un ja no snack. va. Bueno, Ja, tindràs som-hi. l'aliento, xaval. Adrià, avui la teva. M'agrada, Adrià. passar-te, Deu tenir. Molt bé, gràcies pel meló, Lucía. Ja Jo segueixo pujant, l'únic d'aquests ho fa, però que Tim... I el Mot també ha dit Tim Tarda. Més melons per obrir, Jordi? Jo tinc un mode personal Està més i obert, ara. gràfic. Porto Gràfic. model gràfic avui. Som-hi! Porta'm la grafia. Ai! És palpable més la He dit grafia. que he utilitzat... Vale, crec que ja sé què vol dir. He utilitzat això per putar la ceba, sincerament. Molt bé. Vols que t'aguanti el micròfon? Vale. Bueno, perdó. La pregunta és, quants quadradets heu servit per jugar-vos al Ai, cul jo quan pensava que cagueu? Brut és una altra cosa. Vale. també. Jo tinc una resposta. Ja, jo també. Tinc una resposta. Quants no... Voleu fer un ordre o... Me'l pots donar? Necessito... Però no, Sí que no tu- feu gaire, tampoc. No, fem una cosa, que tothom agafi els quadradets que necessita per fer les necessitats. Sí, està pena, I tinc una altra pregunta encara. A veure quants en tens? 3. 3? Hòstia, tu ets tio de secar, eh? Allò que quasi bé... Doble plec. 3 amb doble plec. Jo tan primet em És fa que- por de que em travessi. Però això... Però després n'has de fer 3 més. Tens un mal dia i això ho empapes en un moment, Oriol. Jo s'ha de dir que no... No, soc No escatimes, no escatimes. no escatimo tant paper de vàter. Jo tampoc, jo Jo faig tampoc. sempre 3 amb doble plec. Jo faig... Jo hi ha dies que intento... Saps allò que diuen que després de 7 plecs d'un paper ja no serveix? Hi ha dies que plega fort. Jo en tinc... Jo... No, jo doble capa i una cosa... O sigui, que amb doble capa et quedin No, 3. s'ha de Perquè dir així encara tens un altre plec, S'ha saps? de dir que sempre I doble capa, es pot utilitzar tot. Aguanta un moment. Quanto? Primer el talleu i després... És que doblegar abans de tallar fa de mal fer. Jo faig... Ui, tu ets un terrorista! No, haig de dir una cosa, que algun cop que he anat a restaurants no he Això escatimat en fas? gastos i he fet com en Jordi, És tio. molt chill. Però després tens 200 capes? Això és un malgaste de paper tremendo? No, però això ho fas quan estàs fora de casa. Sí, clar, perquè no el pagues tu, no? Però el planeta no té igual, Adrià. Home, això és Adrià. veritat, sí, és veritat. Home. Home, Jo s'ha de dir que faig servir després per assegurar... Ara, per assegurar, Què? eh? Què és aquesta per- tècnica de Superpronto. merda? No, a veure, tio, per assegurar-nos de que no queda brut, collons. Jupe, doble capa o ho fas És així? el de comprovació. No, doble capa o ho fas així? No, plegant. Vale, que anava a passa dir, que fa perquè banda. si no... Ara, pregunta, hi ha algú que... Hi ha gent al món que diu, no, paper no, toallites. No, Bah! jo sé un... Una cosa, Això fills de contamina puta. molt, eh? Toallites humides és molt fastigós. Allò- Això contamina molt, eh? Té, guarda'm això. Quan era petit i hi havia aquell... Com era aquell que era com verd i lila? Sabeu quin vull dir? No. El dodot. No, home, no. De toallites humides, que hi havia com un monstru que era una granota. Una rana, no? El dodot? Sí. Era Dodot, dodot, no. no. Dodot. Sí. Era boníssim, aquell packaging era brutal. Jo tinc un nivell superior. Coneixo una persona, no diré el nom, que no fa servir paper de vàter, no fa servir tovalloletes, Digue-m'ho. se'n va a la dutxa. Ah, no. Trucazo. Però ho fa amb la mà. Hi ha gent que el bidet i està No ho bé. sé. I si està fora de casa, què? I ho fa amb la mà. Si ho fa Bueno, fora sí, de casa per collons, una mica ho ha de fer sabó i amb paper. aigua deu fer. Sabó i aigua. Però el tanto, Està bé, jo crec. el tanto l'invent del bidet, eh? A veure, probablement El és la bidet manera és més higiènica de molt fer-ho, clean. però... El bidet, jo crec que és dels invents que Sí, s'han allò que no fa utilitzat sorra. menys a la història. Jo en tinc una casa que Què és el funciona, xorro? tio. Però Carda- tothom... O sigui, No es fe- Tothom en té, no però no va servir gaire. Carda més no és allà? No, és que no, ni, de veritat, ni una aigua. crida... Si hi ha algú al món que tingui un bidet a casa i que no el faci servir per deixar la tovallola o per deixar-hi la roba quan entres a la dutxa, que ho digui. Si algú fa servir el bidet per la seva utilitat, jo Hi ha crec gent, que, hi ha gent, Jo crec el que- capellà jo crec que argentí mereix així, tot el l'escalf pensament, d'aquest món. coreà. No, però Els coreanos. els coreanos no tenen bidet, els hi surt un xorrito i ja neteja allò. Sí, sí. Bueno, fa la funció de... Ja és molt top. Tenim més melons? No tenim més melons. Bueno, jo n'he Melons. pensat un. Quan en Jordi té el del paper, he pensat... Ah, que si va cap a dins o cap a fora. Jo aquesta discussió mai l'he entès perquè fins que vaig sentir la discussió em pensava que sempre era cap a fora. Jo ho trobo bastant Clar, però és que ara absurd, resulta que hi ha gent que és cap a Què vols dir dintre. cap a dins? No entenc. Tipus, En plan, Però sempre acaben fora.
És a dir, Fàcil de No ho sé, agafar. no ho que sé. si, És que no m'hi fixo. si el rotlle, diguéssim, sortint del dispensador, va així cap enfora i que tu estires, o va així cap endins i que tu estires. Cap enfora, no? És a dir, Clar. Jo no ho sé, jo poses cap a dintre i no ho sé. però cap endins hi ha la Però- mateixa... Bueno, no, és que estirar així es fa No, molt és mal simplement fet, la manera tio. que el fiques. Sí, No, Però no canvien res. Podent-lo ficar així, per què el poses així? però és que no ho tio? mires com ho poses. No ho mires, O no ets t'hi tan- fixes. Bueno, Com que està tancat... Què vas porrat canviant el No, rotllo de paper de no, tio, és vàter? que No, me la però és suda que i com ho que, poses està, tal com que qual. està tancat, saps allò que no l'has d'encetar? Vàter. I no saps cap on sortirà. Exacte. Que és com aviam, cap on surt avui. No. Oh, és veritat! És veritat! Veus? No saps cap on et No saps sortirà, cap on sortirà fins que no l'obres. Amb quin Sí. material fan el cello aquest del paper de vàter? Perquè només és una capa, la següent no està pas enganxada. La següent està una miqueta enganxada. Sí, Una miqueta, només una Però ja miqueta. ha perdut força, allò no és pas cola, allò deu Amb el ser... paper de cuina es nota més, eh? Deu ser algú que fa així. Saliva. Sí, deu ser un Iau, iau, No. cap al No sé. paquet. Uah, és molt bona pregunta. El senyor Scotex, el CEO de Scotex, ho fa tot el dia. Com vulguis, Si sí, o ens vol descotex. patrocinar, fem, eh? Sí, sí, un paper. Bon Que en paper, Jordi la veritat. gasta bastant de paper. Doble capa. És teu, de casa teu? Sí. Molt bé. Capa, De fet, no és que N'hi ha Està molts brut, gruixuts, una eh? miqueta Que de- esteu va- amb molta paper de pasta. Des que no havia vàter. matinat a cagar. Mira, doble capa. Ara ja, l'última Qualitat, eh? l'última cosa i tanquem els melons. Sou d'aquella gent, perquè jo n'he vist gent amb un rotllo de paper de vàter a la maleta per mocar-se. A la maleta no, però a existeixen els casa sí. Kleenex. A casa Us sí. moqueu amb paper de vàter? Tio, No. però quan estic no refredat... hi ha mocadors? A casa sí. Ah, a casa sí. Quan A estic vegades refredat sí. tinc un rotllo Jo, de paper de jo vàter abans ho al- faig en sí. paper de cuina. Jo és que el primer que em trobo. És que No, sabeu- paper de em cuina set el nas. t'arrencaràs el nas, nano. Sí. És que saps què passa? Que jo sóc molt bèstia No mocant-me. hi ha un... Llavors, i el paper aquest, amb molta pressió s'engruna. Llavors a vegades em trinxa No. i s'esparceix la Ens estan trinxamenta. anant de les mans. Però- eh? Ja, ja, puta, És ja hora has d'anar a parar, tio. Grau. És Però hora d'anar a tu parar. què Ja treus pel portem molta nas, estona. tio? No, pres pressió, en plan, no hi ha contingut, és Joder, simplement bravo, pressió. bravo. Aquell llamp d'anar a Va, que deu vinga. treure. Vaya pulmons que em porta, tio. Tanquem els melons aquí. Tanquem els melons.